Els militants del PP de Menorca, que han donat el seu suport a José Ramón Bauzá, demanen que la futura direcció insular integri totes les sensibilitats que s'han vist al Congrés, on la llista de Biel Company ha guanyat per només 8 vots de diferència i ha perdut a ciutats com Maó o Ciutadella. De moment hi ha una única candidatura, la de la batllessa de León, Misericòrdia Sugranyes. El Partit Popular de Menorca tanca en files al voltant del nou president regional, Biel Company, però fixen la seva mirada en el Congrés Insular, previst per a la primera quinzena de maig. De moment, hi ha una única candidata, la batlessa de l'Aió, Misericòrdia Sugranyes. L'actual president del PP menorquí, Santiago Tadeo, que ha donat suport a Company, i el diputat autonòmic, Antoni Camps, que s'ha posicionat a favor de Bauzá, han visitat avui el programa El Dia Menorca d'Ivetra Ràdio. Els dos sectors que s'han batut aquest cap de setmana aposten per la unitat, però en fan lectures diferents. Mentre els primers opinen que allò succeït en el Congrés no tindrà cap efecte a Menorca, els segons demanen una llista equilibrada que integri les diferents sensibilitats. El que passa a nivell balear i a Mallorca queda a Mallorca, i crec que aquí els menorquins dels partits populars, afiliats de Menorca, hem de tenir molt clar el partit com el volem a nivell insular, no? En el qual jo crec que poc efecte tindrà el resultat que s'ha produït a nivell regional. La candidatura d'integració és una candidatura pues, equilibrada, que on les dues sensibilitats et sentin a gust. Si no, jo crec que cometríem un error pues, no voler veure la realitat que tenim aquí en el partit de Menorca. En espera dels moviments previs al Congrés Insular, tot fa pensar que hi haurà una única candidatura, la de Misericòrdia Sugranyes. El segon lloc de la llista, el de secretària general, sembla reservat per Assumpció Pons.